Aquesta vegada el col·lectiu ens vam fer una proposta a nosaltres mateixos que consistia a fer un treball a partir de dos elements. Un triangle, un triangle amb un angle recte i un tronc, un tros de tronc d'arbre. Per fer aquesta proposta vam donar una orientació que es basava en el següent. Es suggeria que en primer lloc cadascú agafés el triangle, l'ubiqués en l'espai, mirant què li passava en funció de l'orientació que li donava. Això com a exercici previ, per descobrir una mica les seves pròpies tensions, les seves forces, la seva música. Es va recomanar que es mirés una mica l'obra de Kandinsky per tal d'ajudar a situar el tema. Vam fer una anotació que em sembla que és important tenir-la present, que comentava que l'artista expressava a través de la seva creació allò que era propi d'ell. Expressava també allò que era propi de la seva època i allò que era propi de l'art. L'art és un llenguatge, per tant, es tracta de potenciar la recerca del propi llenguatge artístic. Bé, una vegada feta aquesta proposta, la gent ha presentat aquests treballs. Si fem una comparació amb l'exposició del Sant Sebastià de l'any passat, o sigui, un any, haureu vist que hi ha d'entrada un canvi radical amb els plantejaments estètics, plàstics de les obres que hi ha. Primer que tot, m'agradaria, doncs, bueno, m'agradaria comunicar-vos que la Dolors Trench no està avui entre nosaltres, doncs, perquè hi va morir el seu marit i per tant no ha estat possible, doncs, que avui estigui amb nosaltres. És una mica per recordar-vos, doncs, aquest fet. Des del col·lectiu li hem enviat, doncs, una carta de condol i per tant, doncs, m'agradaria, doncs, que fos el primer a remarcar. Com podeu veure, com ens ha dit també el Pep, aquesta exposició pot estar al casal de Matadepera, podria estar, jo penso, en qualsevol sala de Barcelona. Doncs és, intentem fer des de la Festa Major, doncs, un pas més, aglutinant, doncs, totes les sensibilitats, totes les tendències, singularitats dels nostres socis del col·lectiu d'art, però intentant, doncs, bé, marcar uns temes. En aquest cas ha estat un triangle i ha estat el pi o l'arbre que simbolitza les festes de Sant Sebastià, i penso personalment, doncs, que l'objectiu, doncs, s'ha complert. La gent, doncs, ha desbordat, doncs, la seva imaginació, la seva sensibilitat amb dues peces que no eren fàcils. Un triangle, doncs, té tot una, és una estructura difícil, doncs, de poder-hi treballar, i el tronc, aquest cilindre, doncs, també, no? Per tant, només us agraeixo, doncs, la vostra participació i el vostre escalf amb aquesta exposició, i que les festes de Sant Sebastià, doncs, siguin, com cada any, doncs, una de les festes preuades del nostre poble. Podria destacar una mica la figura del Toni Fàbregas, perquè sé que és l'ànima del col·lectiu, i sovint quan acaba una exposició per la Festa Major ja immediatament ja està pensant en la de Sant Sebastià, i aquí es nota, no? Es nota que hi ha un valor, que hi ha essència, que hi ha poble també. Una mica en quant a les festes, que d'alguna manera comencen ahir i avui, bueno, com sempre, doncs, la línia de la Junta és mantenir aquest sentiment de tradició, de festes populars, basades
amb uns valors, que és la gastronomia, el compartir el carrer. I important també destacar que aquest any, a través de la Germandat i també amb el suport de l'Ajuntament i una mica el tossut del Marcelí, que gràcies a ell és el que ha impulsat, hem pogut recuperar una barraca de vinya a l'entrada del poble, per la carretera de Sabadell, que per nosaltres ha de ser una mica el reflexe d'aquelles èpoques, d'aquest poble que hi havia, aquella gent que vivia el ritme que marcava la terra i el bosc. No? En tribut a aquella gent que van superar moments molt difícils, que van saber viure amb senzillesa, però que van tirar la vida endavant, nosaltres des de la Germandat, al ser l'entitat més antiga del poble, sempre tenim afinitat amb aquesta gent i d'alguna manera donar personalitat al poble i a les nostres arrels. Destacar que un dels actes que volem, bueno, que els nens aquest any volem que siguin una mica els protagonistes, altres anys hem fet, l'any passat per exemple van ser els tastets, fa dos anys els que han balat al Pi de Sant Sebastià, i aquest any els nens, i sí, els volem adoctrinar amb els valors de l'esforç col·lectiu, de conèixer el bosc, de conèixer la nit, de compartir el poble i d'estimar el poble. No? L'altra cosa que també ens agradaria és que ens ho hem proposat des de la Junta, és que el fet de que les dones participessin més activament, que ja participeu en tot i estem molt agraïts, però amb el PI, que és un punt que la participació de les dones sempre ha anat una mica fluix, aquest any doncs ja ens hem organitzat, elles ja us heu organitzat molt bé, a més, I res més, que gaudim de la festa, que quedi molt clar que això no ho dic en nom de la Germandat, fundada l'any 1900, però sí que parlo amb veu de la majoria dels components de la Junta. No estem d'acord que hi hagi gent tancada a les presons, gent que defensa la nostra cultura, les nostres festes i la nostra manera de fer i el nostre país. No estem d'acord, no estem d'acord. Visca Sant Sebastià, visca Mata del Pere i visca Catalunya. Moltes gràcies també a la Germandat, perquè ells també han posat un punt del programa que l'art no pot quedar en un calaix. Per tant, també felicitats. Aquest matí de treball l'he començat amb el Toti. Aquest matí signàvem el conveni de col·laboració de l'Ajuntament amb la Germandat. Jo li transmetia que Mata del Pere se'n sent orgullosa de tenir una entitat com la vostra, amb aquestes ganes de fer, de prosperar. Perquè a més ja veieu, tu has fet un petit resum d'algunes novetats que hi ha, Toti? Això vol dir doncs la il·lusió que hi ha per aquesta festa que esperem tots, aquesta festa major d'hivern, en honor del copatró nostre, de Sant Sebastià. Per tant, ho repeteixo ara i en públic, però t'ho deia en privat, però és que m'agrada que la gent ho sàpiga, ens sentim molt i molt orgullosos de l'empenta i d'aquest bon fer del poble, aquest valor. I evidentment que quan hi ha festes d'aquestes, i ara veig un llaç groc aquí, i parlàvem del groc, clar que ens dol molt que hi hagi gent que estigui tancat a la presó per un ideal polític. Dol i dol molt. I no és que volem barrejar festa en política, però també hem d'entendre que no es pot normalitzar una situació que no és normal. I també deixem-me que ho digui en aquest moment, i ara i aquí. Nosaltres ens ho passarem molt bé, i és això, hi ha gent doncs, que està patint. Però bueno, sobretot, tornem al col·lectiu d'art. La imaginació que d'un triangle, d'un tros de pi, de tants que en tenim d'aquí al voltant, hagueu tret el suc. Cada obra tan diferent. La posició, sí, Pep, potser triangle amunt, potser triangle avall, color amunt, color avall, de tots diferents. Per tant, agrair doncs, aquesta imaginació que compartiu amb tots nosaltres, els que anem passant per aquí a la sala, perquè això ens fa també, sempre dic, una Mata de Pere gran. Gràcies al que heu participat. Em consta que ja hi ha gent que s'ha apuntat nova al col·lectiu d'art. Això és maco de saber. Sí, sí. Ja tenim el Pi petit a la plaça, per tant això ja anem bé, quan tu estuvo la mainada. El Pi ja el tenim a punt. L'exposició la donem ja per inaugurada. Seguirem amb l'exposició de fotografies a baix. I escolta, i anem seguint. Que sigui això, que la festa sigui festa per tots. Tothom trobarà el seu moment per disfrutar-la. I que el temps ens acompanyi també, crec que serà així. Però sobretot donar-vos les gràcies per la vostra participació, perquè sense vosaltres avui no estaríem en aquesta sala. No podíem gaudir d'aquesta obra tan maca. Gràcies a tothom, doncs.